Bon dia. Bé, aquest videotutorial és extremadament ràpid i fàcil. Són qüestions que moltes vegades em pregunteu quan entreu al blog. Profe, jo no sé on està l'entrada que has penjat o que vam penjar l'altra setmana o que vam penjar el mes passat. Quan entreu al blog, normalment teniu 3 entrades. Està configurat perquè només n'apareguen 3, val? Perquè si n'apareixen moltes, al final és un caos. Apareix la primera, en aquest cas 1, 2 i 3. Després ja no apareixen més. Ja teniu el calendari, entre d'altres coses. On estan? És molt fàcil. Si esteu al principi del blog, baixeu i així a la dreta, baix de la foto del monstre roig, així teniu un apartat que es diu entrades. Així estan totes les entrades. Només heu de clicar el desplegable i apareix les entrades que vaig penjar al gener, al febrer, al març i d'altres anys, d'este mateix curs, del 2019. Les que vaig penjar al 2019, nosaltres s'afectaria d'este curs des de setembre, octubre, novembre, desembre, i també tinc les més antigues, clar, i també tinc altres anys des del 2011 que vaig començar. Per tant, les entrades estan així. Voleu agafar una entrada de 2019 d'octubre? Bé, doncs li doneu octubre, torneu a donar-li al clic, desplegueu i fixeu-vos són totes les entrades que vaig penjar a l'octubre. Evidentment, ahí estan barrejades les entrades dels diferents cursos. Jo normalment en assumpte, en el títol de l'entrada, posa a quin grup o amb el títol si és suficientment clar i el grup ja sap que es refereix a aquesta activitat, es refereix per a ells. I res més, no té més misteri. Moltes vegades també un altre dels dubtes que teniu és el calendari. On està el calendari? On està el calendari? Bé, el calendari el teniu així baix i us manegeu pels mesos amb els dos botons d'esquerra i dreta en blau, cap a l'esquerra o cap a la dreta. Ara estem al març, doncs clicaríeu, per exemple, dins d'un curs, d'un examen, i us apareix els continguts de l'examen, que és el que acostume a fer. I res més, no té més misteri, d'acord? Bé, i l'últim és, com puc accedir al teu YouTube o al teu Instagram o al teu Gmail? En el mateix blog teniu així el logo de YouTube, el d'Instagram, que us portaria directament al meu compte, i el Gmail, fixeu-vos que el tinc així, el Gmail de la matèria. I bé, i ja que estic, doncs mira, les pestanyes, ostres, on estan els diccionaris, eixos que veiem a classe? Doncs veieu que n'hi ha moltes pestanyes. En diccionaris, cliqueu i ahí teniu els diccionaris que moltes vegades en classe consultem i d'altres històries que n'hi ha per ací. Voleu tornar a l'inici? Doncs us poseu damunt del logo d'en valencià clar que sí, us apareix el dit, cliqueu i torneu a l'inici. I res més, espero que hagi servit d'ajuda i per aclarir dubtes.